A ver estas manos que también trabajan. Turnen, niñas, una agachadilla bien hecha, ya empieza. Estiren braços i pinça, pinça, i ja tenim tota la roba estesa i hem fet unes voltes. Laterales, venga, para un lado y un para hacia el medio. Déjame el cubo. Agua, chop, chop, chop. Escurrimos, a ver estos mister, escurrimos, señora, escurrimos. Vale, y ahora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, venga, estos son torneos de cintura. ¡Venga! ¡Esa cintura! 1, más estiradas, 2 y 3. Al cubo. Alerta. Escurrir. Venga, escurrir. Ahora a la derecha, por abajo. 1, 2, 3. De arriba a la izquierda. Medio estirada, arriba. És un molt bon exercici per la salut i així que ara convidem a tots els homes a fer musculitos d'aquesta manera tan fàcil i tan barata. Homes, sisplau, cap al mig. A escurrir. 1, 2, 3. Estos bíceps. Y 1, 2, 3, 4, 5, 6. ¡Al cubo! ¡Al cubo! ¡Agua! Y empezamos a subir. Plomall, raspall, fregar el despart, camussa, sabó de tall, velleta, lleixiu, sorra i sabó en pols, blauet, natol, galleda, cossi, cubell i picamatalassos, esponja, pala de plaga, escombraria, gibrell i cendra, sal fumant, capçanes. Surt el guerrer vers el camp de batalla. Maria Mercè Marçal, Cau de Llunes. Aquesta irònica performance és la figura antagònica dels guerrers que sempre han representat els homes i les seves batalles. Però no ens equivoquem. La nostra no és una figuració passiva, és una figuració d'autèntica revolta. De revolta que reclama donar-li la volta al món. Reclama un canvi d'organització, d'imaginari simbòlic i, sobretot, de realitats pràctiques. La nostra no és una guerra contra ningú, sinó una lluita llarga i antiga, difícil i complexa, que consisteix en la valuosa tasca de cuidar de la vida i del món. Cuidar dels infants, dels malalts, de la gent gran, cuidar de la neteja i conservació dels espais que habitem, són les tasques en les que ens hem i ens han especialitzat. Són les tasques que el masclisme ha feminitzat i ha volgut naturalitzar com a pròpies de les dones, considerant-les tasques de poc nivell, de poca importància. Tant és així aquest menyspreu que quan es professionalitzen aquests treballs també els realitzen majoritàriament dones en situació precària i amb uns salaris indignes i heretats d'aquesta infravaloració patriarcal dels treballs de cura. I és més, a la nostra lluita per la igualtat de gèneres, les dones ja estem demostrant que podem assolir qualsevol tasca i accedir al treball assalariat. Però quantes ho podem fer si tenim una família? Quantes no hem caigut en la trampa d'aquesta igualtat? Quantes, després d'una jornada de treball, arribem a casa i ens queda la doble jornada, l'altra, la d'atendre a les necessitats de la casa i de la família? I quants homes comparteixen amb nosaltres per igual les tasques de neteja i de cura? Sabem que són treballs imprescindibles que sostenen el món. Sabem que podem prescindir
de les guerres, del poder, del diner, però no de cuidar la vida. No hi ha dubte que si les dones ens aturem, si fem una veritable vaga de cures, el món s'atura i s'enfonsa. Però hi ha quasi la meitat del gènere humà que no ho vol saber. No sent la necessitat d'aprendre i compartir aquestes tasques, com si l'altra meitat estigués al seu servei, com si aquest fos un privilegi natural. Per tot això, el repte de la nostra revolta és donar-li la volta a aquesta situació i convidar a tots els homes a cuidar de manera compartida i igualitària de la casa, de la família, del món. D'aquesta manera compartirem també el rebuig natural de la destrucció d'allò que cuidem i estimem. La nostra lluita, les nostres cures seran, llavors sí, dones i homes junts en aquesta guerra global, contra totes les guerres, contra tot allò que va en contra de la vida. Una lluita contra tot el que posa en perill una vida justa i digna, contra l'explotació, el racisme, el colonialisme, contra la destrucció del sistema, contra la violència i les morts que provoca. Compartiu la nostra revolta. Donem juntes la volta al sistema patriarcal i capitalista. Gaudim plegades, plegats, cuidant el món i les nostres vides. I avui, a més de reivindicar aquesta necessitat de compartir de manera igualitària la cura dels nostres i del nostre entorn, ens veiem empeses, desgraciadament, a cridar no a la guerra. No a la guerra. A cap guerra. Artemis, Associació Colomenca de Dones.